jo crec que és un acord interessantíssim per a la ciutat, per als objectius que complís, per això és per lo que l'equip de govern el va recolzar des del primer moment i, a més, me consta la unanimitat de tots els grups polítics de l'Ajuntament de Vila-real en aquest projecte. La ciutat, el que se diu en aquest conveni és quasi el 30% de l'espai d'aquesta ciutat esportiva en una concessió de domini públic o en una concessió patrimonial per uns anys perquè es pugui explotar el Villarreal Club de Futbol o l'entitat que ell decidisca en el seu moment. Ens situa una ciutat de 51.000 habitants en 15 camps de futbol. No n'hi ha cap ciutat en Europa segur que tinga 51.000 habitants i tinga 15 camps de futbol per a poder practicar un esport que, com dic, tenim una marca com és el Villarreal Club de Futbol, que a més que ens ompli d'orgull, evidentment ens genera possibilitats molt importants de futur per a convertir a Vila-real en el que fa temps que jo crec que s'haguera hagut d'apostar, que és en la ciutat del futbol. No era possible donar i tindre aquests terrenys per a tindre una zona degradada, doncs jo crec que li anem a donar un gran canvi. Jo crec que anem a fer uns grans accessos, va estar al costat de l'hospital, per una carretera per al mig en l'hospital. Jo espero que n'hi hagi en el futur una bona comunicació d'autobusos entre totes les poblacions conduïdes, Castelló, Villarreal, Onda, el Villarreal. Ante tot, el que els últims han proposat és que ha de ser sostenible i equilibrat. Este és un pressupost que s'enix de l'equilibri ixe i no podia afrontar-lo el Villarreal. Han buscat una empresa que sigui la promotora, la que col·labore, la que faci la construcció, que en aquest cas, el que dona la coincidència, no sé si per casualitat, que el president d'una companyia i l'altra és el mateix, la companyia va ser Pamesa la que es va encarregar de sufragar i de pagar aquesta ciutat esportiva. I que és una ciutat esportiva que va tindre, com han dit, tres camps de futbol gran i un de futbol 8. D'aquests tres camps de futbol gran, dos es van a convertir en futbol 8 també. Estar totalment d'acord amb el que diu, recuperar. Acords privat, públic, és bo. No li va costar un dur a la ciutat de Villarreal, va posar uns terrenos, el Villarreal va posar uns altres. Buscarem una empresa que a canvi d'una publicitat pugui ressarcir-se durant tots aquests temps d'aquesta inversió. Al Villarreal tampoc li va costar un duro i el Roda el que ha de fer és explotar-lo bé i que tampoc costa un duro i que gestioni bé i que n'hi hagués 800 o 1.000 xiquets l'any que ve jugant ahir en totes les instal·lacions. Bueno, señor presidente, joder, no, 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 no,